Bé, bé, molt bona tarda a tothom. Avui la Societat Catalana de Sociolingüística es posa a llarg per rebre en Toni Mollà i parlar de Joan Fuster. Ja sabeu que enguany és l'any Joan Fuster, es commemoren els 100 anys del seu naixement i tant la Generalitat Valenciana com la Generalitat de Catalunya doncs han impulsat tota una sèrie d'activitats, no? I bé, aquesta serà una de les activitats. Deixem una presentació, deixem situar una mica l'obra, diguem-ho així, emblemàtica, nosaltres els valencians a l'epicentre, eh? Sempre hi ha estat a l'epicentre. Estem parlant d'una obra del 1962, una obra concebuda com una crida a la recerca i a la consciència. Deia Fuster allò de jo no sóc ni sociòleg ni historiador, ni aquest llibre serà el que hauria de ser. Bé, Joan Fuster assumeix d'entrada un aparent amateurisme en aquesta comesa peremptòria, no cal dir-ho, de proveir-nos d'una nova interpretació de la identitat nacional dels valencians. Una interpretació per alguns fracassada i per a d'altres, per exemple, per a mi, plenament vigent. Vigent perquè és innegable que la proposta fusteriana de fer del País Valencià una unitat d'anàlisi més enllà d'allò de la unitat de destino en l'universal, si m'ho permeteu. Per tant, aquesta voluntat ha donat uns rèdits importantíssims fins a l'actualitat. Per tant, estaríem parlant d'un nou focus elaborat al marge del filtre nacional-estatal, sense la interposició, aquest concepte ara silià, d'un altre subjecte col·lectiu. Hernández Dobón, un altre sociòleg valencià, hi veu una mirada excèntrica, la de Fuster, excèntrica, en el sentit de perifèrica, negadora de la realitat, incòmoda i apassionada alhora. Apassionada, però amb una voluntat empiritzant, científica, per dir-ho d'alguna manera. Es tracta efectivament d'un protosociòleg, també se l'ha definit així, que des del qüestionament de l'estatu quo dona una sociologia valenciana compromesa amb el país, amb la idea de país. Toni Mollà, el nostre conferenciant d'avui, ens parla o interpreta en clau de paradigma, de canvi de paradigma, el paradigma fusterià. Un paradigma que se substancia en una voluntat assagística, que seria la seva manera de fer ciència, una voluntat assagística d'explicar la realitat. Per tant, arribat a aquest punt, crec que és molt important destacar que nosaltres, els valencians, és una font de propostes d'investigació. És un dels seus grans mèrits. És una proposta on els països catalans apareixen com una unitat de problemàtica. Quan Lluís Niñol és d'Ixit, és el mitjancer que a mi em va portar a Fuster. Per a mi va ser primer Niñol i després Fuster. Un mitjancer que amb Toni Mollà compartim, diguem-ne, una estima i una enyorança important amb tota l'obra de Niñoles. Però bé, dit això, fixeu-vos que sense aquesta aportació fusteriana, moltes coses, molts de treballs, moltes mirades, ja siguen des de la sociologia, ja siguen des de l'economia, des de l'antropologia, no haurien estat possibles. Hi ha un problema, treballs des del món econòmic com la Via Valenciana d'Ernest Lluch o Vicent Soler, molta obra de Vicent Soler, o en el marc de la sociologia, doncs, els treballs de Marquès, d'Amaya Mollà, de Picó, o des de l'antropologia, del gran Quico Mira o de la Pepa Cucó. Tot això, jo diria que embrionàriament ens situaria molt a prop de Fuster. Per tant, aquest Fuster tan propositiu ha permès que hi hagi hagut després treball sobre estructura social, sobre llengua i identitat, sobre la llengua funcional, el sentit de la llengua com a mercat,
l'anàlisi de la ideologia, el poder, les ciències polítiques, la sociologia de la cultura i de la comunicació. Per tant, un desplegable que déu-n'hi-do, com per dir que el paradigma fusterià no ha tingut cap efecte o és un projecte fracassat. Per parlar-ne tenim el millor. Tenim el millor. Si Fuster va ser un tità, en definitiva, que va tocar moltes tecles, les va tocar molt bé. Toni Mollà és una de les veus més lúcides que ens arriben des del País Valencià. Toni Mollà és periodista, doctor en sociologia, per la Universitat de València, va fer de mestre de primària, va fer de professor de la Facultat de Filologia, no? Cap de planificació de la Televisió Valenciana durant molt temps. Ha col·laborat i col·labora en múltiples capçaleres, el podeu trobar, per tant, en molts articles, encara avui, amb molta intensitat. Ha produït nombrosos llibres, des de la didàctica de la llengua, la sociolingüística, assajos de caràcter humanista, la literatura memorialística del jo, la sociolingüística, la nostra sociolingüística, no seria el que és sense tot un conjunt importantíssim d'aportacions que ens ha fet ell, en exclusiva o en col·laboració. Aquests tres llibres, no? del curs de sociolingüística, tan vigents encara, L'utopia necessària, Escrits contra el silenci, Converses inacabades... Bé, en definitiva, jo crec que tenim una persona extraordinàriament adequada per parlar-nos d'aquest Joan Fuster, ara o mai. Toni, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les teues paraules. Me fa sentir major després de dir tantes coses. Inevitablement havíem de ser calvinistes, tu i jo. Però em ve aquí la vida. Gràcies també per la invitació a la conferència i per aquest acte dins de l'any Fuster. No? Jo crec que, permeteu-me, abans d'entrar en el tema pròpiament dit, permeteu-me que valori una miqueta això de l'any Fuster, perquè jo, si va ser, com has dit, Miquel Àngel, una declaració dels governs, i està molt bé que hagi sigut una declaració dels tres governs, és a dir, de les Illes Balears també, de Catalunya estricta i del País Valencià, no és una cosa freqüent i, per tant, és una cosa que s'ha de valorar com una fita, diríem, institucional. També és la primera vegada, si no recorde mal, que les tres televisions públiques produeixen un audiovisual, un documental sobre la figura de Joan Fuster, precisament, que si després teniu algun interès puc comentar, perquè jo he participat activament en l'elaboració d'aquell documental, amb una voluntat, una certa voluntat, diríem, de fixar per a les generacions més joves el missatge fusterià d'una manera, diríem, comprensible, no? És a dir, els mitjans de comunicació i especialment la televisió no són literatura barbuda, que dia Fuster, no són assajos d'aquells que han d'omplir les prestatgeries, sinó que busquen, diríem, una massa crítica superior. Una altra cosa és que l'aconseguisques perquè el sistema de medició d'audiències, això és tot un món, no? Bé, però a banda d'això, dic que l'any Fuster té, ara que s'està acabant, diríem, una valoració des del meu punt de vista positiva, tant des del punt de vista institucional com des d'un punt de vista cívic, que no diríem que jo no diria ni que és conseqüència de la convocatòria institucional, sinó que a poc anar fent tot un rosari d'actes com aquest mateix, que no és estrictament un acte dins del calendari oficial, o com fa unes setmanes a la Facultat de Ciències Socials de València s'organitzava
un cicle de conferències sobre l'aportació de Joan Fuster a les ciències socials, que és una miqueta en la línia d'algunes coses que ha comentat Miquel Àngel en molt d'interès, no? O després ahir mateixa participàvem en un homenatge a Fuster de Comissions Obreres, és a dir, d'un sindicat, no? Vull dir, jo crec que no faré la llista llarga, però crec que això dona la dimensió que jo crec que ha de tindre Fuster, que no és una dimensió estrictament acadèmica, sinó que és una dimensió cívica. Això no vol dir que Fuster no va ser un acadèmic, que ho va ser, els darrers anys almenys de la seva vida va fer classe a la Universitat de València, però ell va ser un home, diríem, que va intentar influir en l'esfera pública sense passar per l'acadèmia. I, per tant, les seues eines d'intervenció en l'esfera pública i en els debats de l'esfera pública no eren estrictament acadèmics, no eren el que ell deia el mamotreto i la literatura barbuda, sinó que eren l'article o eren l'assaig que ell considerava, ho diré en paraules d'ell, tebeos per a intel·lectuals, no? Era l'expressió que ell gastava per a definir l'assaig, no? Ell i jo parlàvem en alguna ocasió, no? En aquella època, al principi, quan el vas conèixer, crec que encara jo treballava ja havia deixat de fer de mestre, però i ell venia a dir-me que l'assaig, en definitiva, almenys com a gènere, diríem, en els orígens, era un dels gèneres didàctics i que els mestres d'escola i els professors i els assagistes fèiem una miqueta el mateix, intentar donar, ensenyar punts de vista, ensenyar noves realitats perquè la gent, diguem, fera els seus propis judicis de valor i prenguera decisions. En definitiva, per elaborar una miqueta això que a mi agradava de dir el pensament crític, no? Que és una de, jo crec, una de les grans aportacions, l'Àngel ho ha dit, no solament de nosaltres valencians, però fonamentalment de nosaltres valencians, com a llibre emblemàtic, és que per primera vegada n'hi ha una mirada, diríem, crítica a la pròpia història i també a la geografia, en un altre llibre paral·lel que ell publicarà el mateix any, l'any 1962, que és El País Valenciano. No? Si jo he dit alguna vegada una miqueta de broma, però les bromes de vegades, diríem, poden servir, que Joan Fuster, amb nosaltres els valencians, inventa la nostra història i amb El País Valenciano inventa la nostra geografia. I amb els dos llibres ho fa des d'un punt de vista crític, la qual cosa significa fonamentalment intentar, diríem, erosionar totes les mirades folklòriques que s'havien fet sobre estos dos aspectes, diríem, de lo que hauria de configurar la identitat col·lectiva, no? La història i la geografia. Bé, dit això, jo he preparat una xerraeta molt centrada en el tema lingüístic, no? Perquè si després hi ha qualsevol interès en que parlem de qualsevol altre aspecte, encantadíssim de la vida, perquè Fuster era un home molt miscel·lani, un home molt... L'altre dia en el documental, no sé si algú el va veure, l'artista plàstic Artur Heras, gran amic nostre i també de Fuster, clar, deia que Fuster era una matriusca valenciana. Jo quan gravàvem el documental, que jo estava present, allí em va fer molta gràcia, no? I aquesta idea de matriusca, de que vas traguent i n'hi ha un altre i vas llevant-li. I jo crec que estava molt ben dit, no? Ixa idea d'Artur. I, de fet, era una de les coses més interessants del documental, que segurament s'hauria d'haver fet un documental exclusiu sobre això, i és que el realitzador, abans de preguntar el que volia a tots els entrevistats, mos preguntava què farem en una frase, qui era Joan Fuster, no? I després crec que al principi el documental fa una bateria d'alguns d'ells, crec que ells Jacques, Vicent, Pitard, alguns, no? I n'hi hagué un, per exemple, Fuster és un aforisme. No està mal. L'altre que diu,
Fuster és una matriusca. Bueno, no està mal. Jo vaig dir, i no vaig dir, això ho van tallar, així no i tot vaig parlar massa en un documental, no? Però vaig dir que Fuster era un intel·lectual, un escriptor francès que casualment havia nascut en Sueca. I jo crec que jo mantinc aquesta definició, no? Aquesta definició. Fuster és un home en la tradició de lo que podíem dir els il·lustrats i els moralistes francesos, un home completament compromès amb el seu temps, el seu espai. I a partir d'ahir, si no entenem això, és dir, no és un diletant, no és un home que vol llegir i escriure perquè vol passar a formar part de la vida literària del país. De fet, jo crec que en gran part Fuster odiava la vida literària, no la literatura, ja m'enteneu. La vida literària, és a dir, la pompa i tot el que n'hi havia darrere, no? En això era un home bastant retregut i difícilment el veies participar d'actes excessivament formals, no? I quan ho havia de fer, si vos fixeu, sempre portava les coses escrites. És a dir, mai intentava improvisar perquè ell volia donar un missatge just i ajustat. No volia que se li malinterpretara. Jo crec que l'única vegada que el vaig voler parlar en públic, que va ser a Bellreguard, una conferència del 23 d'abril del 1992, és a dir, faltaven, i ell no ho sabia, ni nosaltres tampoc, 2 mesos escassos per a la seva mort, va anar a Bellreguard a inaugurar una exposició sobre Pla, sobre Josep Pla, amb qui havia tingut una gran amistat, malgrat les discrepàncies, diríem, ideològiques, no? I aquella vegada no portava escrit el text, però no portava escrit perquè per culpa d'alguns culpables, entre ells jo, que l'havíem enganyat. Perquè si li haguem dit la veritat, ell no hauria vingut allí. I aleshores allí se va fer una mena de confabulació entre Pep Hiera i Néstor Novell, Ferran García Oliver i la màfia és en el sentit més amistós del món, la màfia de la Safor, no? que volien organitzar allò. I jo, que en aquella època visitava amb una certa freqüència Fuster perquè preparàvem un llibre que seria un llibre inacabat i que acabaria publicant-se en el llibre de converses inacabades, doncs li crearem la idea que anava només a inaugurar una exposicioneta. De fet, quan va baixar, i ja que no n'hi ha molta gent mirant, ho podem dir, me va dir, sou una banda de fills de puta. I és el que me va dir, no? Perquè ell realment no, diríem, no anava a això. Bé, és igual. Siga com siga, dic, tornaré al tema, o començaré amb el tema de la llengua. Fixeu-vos, Fuster mor en el 92, mor en el 92, i, per tant, Fuster és un, anem a dir-li, un intel·lectual i un escriptor, diríem, analògic, per dir-li d'alguna manera. És a dir, apenes la tecnologia digital apenes despuntava. És a dir, el 92, pues, suposa que internet estava a les beceroles, teníem algun fax, teníem unes màquines d'escriure elèctriques, si ho recordeu, i encara anàvem en disquets en els primers ordinadors, no? Tot això són artefactes completament obsolets en aquest moment. Són, diríem, avanços tecnològics periclitats. És a dir, fa poc he anat a casa a l'Espai Fuster per a portar, per a depositar les cintes que jo havia utilitzat per a gravar a Fuster en aquelles converses, i jo anava en un llapis de memòria, perquè jo les havia gravat en les cintes aquelles de casset, d'aixos manuals, del 1991, 1992, i després les havia volcat en un llapis de memòria, no? I la persona que porta l'arxiu allà en l'Espai Fuster se me va riure, pràcticament. És a dir, home, tot això està en el núvol. I dic, hòstia, tot això està en el núvol. És a dir,
que, bueno, sempre anem una miqueta, diríem, retardats respecte a la tecnologia, no? De fet, tu, Miquel Àngel, l'ha anomenat aquells volums de sociolingüística que jo vaig fer, i justament ara que estem, bueno, segurament hem de canviar de casa una temporada, i per tant estic, així on estic, estem una miqueta traguent coses perquè anem a fer una reforma i tal, i he hagut de traure moltes carpetes, molts llibres, etc. I mai així tinc una carpeta vella, l'original, diríem, del primer curs de sociolingüística que vaig fer amb Carles Palanca, un gran amic. I, bueno, estava escrit a màquina i corregit en típex. Si se'n recordeu, no? Que, clar, i dius, no sé si ara seria capaç de fer un llibre a màquina, en una, com se diuen, lettera, no sé què, no? Aquelles xicotetes blaves, no era ni elèctrica, per descomptat, l'última que tenia Fuster tampoc era elèctrica, era una màquina d'eixes de pac, tac, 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 i bueno, i corregies en el blanquet aquell, no? Seria típex, i anaves fent, i després això se picava i se portava a la litografia i se feia la composició i després se corregia. I després, si s'havia de canviar un caràcter, havies de canviar tota la línia de ploma, etc, etc, etc. És a dir, que la tecnologia en molt pocs anys, en molt pocs anys, ha deixat darrere, diríem, un desenvolupament tecnològic que havia durat molts anys, no? Bé, doncs Fuster, jo vaig intentar, he intentat en algunes ocasions resseguir quins són els temes que més li han interessat, referits a la llengua, en la seva obra, i clar, dels únics que no ha parlat és, de, diríem, de la revolució digital, no? Però els altres de tots, no? I això és una cosa de les primeres coses que m'agradaria parlar, no? En el 1994 vam fer, Marisa i jo vam fer este llibre, suposa que se veu, no? Se veu. Este llibret escrit sobre la llengua que va... ara té una altra coberta perquè han fet una altra edició. En aquest llibre, perfecte, empat. Ara té una coberta blanqueta. Però bé, en aquest llibre el que varen pretendre era fer com un recull del pensament, diríem, per dir-li d'alguna manera sociolingüístic, perquè és més sociolingüístic, estrictament lingüístic, de Fuster, no? I ho vàrem fer ordenant, diríem, després de pegar-li moltes voltes de com ho faríem, vam decidir que ho faríem ordenant-lo cronològicament, precisament perquè el llibre deixara constància de l'evolució, per una banda, del pensament de Fuster, però per una altra banda, de l'evolució dels temes que tractava, no? I si lògicament no és una cosa exhaustiva, eh? És una cosa, diríem, que se feia amb una certa voluntat didàctica i s'hauria de fer segurament una cosa més exhaustiva, però si peguem una repassada a la biografia de Fuster i al seu interès per la llengua, veurem, a lo millor com molts de nosaltres, no? Que comença, diríem, en temes, diríem, relacionats amb l'estil, amb la manera d'escriure. Ell és bàsicament un escriptor, ell se considera un escriptor, i per tant les qüestions estilístiques li importen molt, les qüestions, per tant, de normativa, de model, les qüestions, diríem, de l'estructura lingüística, per entendre-nos, no? I tot això, sempre des d'un punt de vista crític, hi ha articles realment molt, molt, molt bons i alguns molt, molt divertits, per exemple, pues, sobre la revisió de la normativa, sobre... Hi ha un article sobre Aramon molt, molt, molt divertit, on li diu que, desgraciadament, l'únic aramonista que te queda sóc jo, i, en fi, n'hi ha un altre sobre la revisió, la pretesa revisió de la normativa i de l'ortografia i tal, i diu, i acaba dient, també d'una manera divertida, que aquestes revisions condenen irremissiblement a Ausias Marc a passar a la història com un home que feia faltes d'ortografia, no? I coses d'aquestes,
ja sabeu que ell buscava sempre dir la manera d'enganxar el lector, no? I ho feia, ho aconseguia, no? I va escriure sobre els alfabets, sobre l'escriptura en si, no sobre la literatura, vindrà després, però primer sobre l'escriptura. Escriu sobre la impremta, és un tema que li importa molt, sobre l'aparició de la impremta de tipus mòbils, el paper de Gutenberg en la difusió de les idees, l'aparició de la premsa popular, l'aventura del llibre, això se titula així, no, dels seus llibres, i després comença a parlar ja de les tecnologies relacionades amb els mitjans de comunicació, la ràdio, la televisió, etcètera, etcètera, etcètera. No? Lògicament, ara faltaria la tecnologia digital, que seria, diríem, l'últim bot tecnològic, que això no ho té. No? De fet, el seu llibret, aquell que se sol citar, el de l'ara o mai, no? Que jo, nosaltres sempre li fèiem la broma, i ell també, té una falta d'ortografia, a veure si la pilleu. I hi havia estudiants que estaven, i està en la portada, era o ara o mai. I ell mateixa feia la broma a tots els que anaven. En aquest llibre vaig fer una... aquest llibre acaba, és un llibret, és un llibret, diríem, a veure, vostè, apenes 60 pàgines, i que és, diríem, el que ell diu un pamflet en la millor tradició francesa, precisament, de reivindicació de la llengua, de reivindicació dels seus usos i, especialment, acaba amb la reivindicació dels usos en els mitjans de comunicació. De fet, l'últim capítol se titula així, la influència dels mitjans de comunicació de masses. I és un moment que a ell és el moment en què que a ell li interessa especialment el tema de la llengua. I en això me permetreu que vos conte una història personal. Les històries personals de vegades ajuden a entendre. Jo vaig conèixer personalment Fuster el 1988, és a dir, molt tard, molt tard. Jo l'havia llegit, coneixia els seus llibres, havia assistit a conferències d'ell, que jo no coneixia personalment. I el 1988 a mi m'havien encarregat escriure una guia, un llibre, sabia, llibre d'estil o guia d'usos per a la nova radiotelevisió valenciana, que començaria a emetre en 1989. D'acord. I en aquell moment un amic, per fer-me una gràcia o per tocar-me les castanyes, no ho sé, aquestes coses que fan els amics, va publicar un article dient que deia la nova televisió valenciana emitirà en un valenciano light. Ja se'n recordeu, en aquella època, tot allò dels lights, els heavies, els barcos i els vaixells. Bé, i publicat aquell article, Fuster va cridar a Josep Gregori, que és l'amo de l'editorial Bromera, on jo ja havia publicat el primer volum de sociolingüística, crec que el segon, perquè el primer és del 87, i crec que el segon també. I Fuster li va dir a Gregori que me cridara i que jo que anara a Suec. I dic, hòstia, al Vaticà. I vaig anar al Vaticà amb dues persones que treballaven en mi, la assessoria lingüística de la ràdio Televisió Valenciana, un era Salvador Schaffer i l'altre Marisa Volta. Un s'encarregava de qüestions de producció pròpia i Marisa s'encarregava de les qüestions d'Alien. De fet, ella va traduir la primera pel·lícula que vàrem emetre, que va ser Casablanca. En la versió no censurada, que durant molts anys Casablanca hem vist en la versió censurada. Hollywood va tindre una gran brigada censora i així ens arribava el que volien. És a dir, la versió autèntica de Casablanca no se parla de la guerra mundial, se parla de la guerra d'Espanya. I encara ara se sol passar la versió que se parla de la guerra d'Espanya. Justament estos dies heu llegit, perquè crec que després ahir va fer 80 anys la Casablanca, la pel·lícula.
Bé, i Fuster, aquell dia, el que em va dir és que què és el que jo anava a fer en la tele. I volia saber què anàvem a fer en la tele, perquè és un tema molt important, va dir, és un tema molt important i no podem clavar la pata. Per tant, no era un interès erudit, era un interès pràctic. Era, ell volia saber quin era el model que anàvem a utilitzar en la tele. Li va, jo, en previsió d'això, li havia portat una còpia i me va dir que li deixara i que tornara de gimnàs, que s'hauria estudiat el protocol. No? Ho vaig fer i bé, bé, vàrem rebre, diríem, les benedicions d'ell i me va dir que li ho ensenyara a unes quantes persones, que ell tenia interès en que, diríem, me donaren també la bendició. Va insistir molt, ho puc dir perquè tots el coneixeu, en que ho era Vicent Vitart, que era un gran amic d'ell i també gran amic meu i vostre. I Vicent ho va mirar i algunes persones més, no? Ho van mirar i és dir, és una anècdota, però en això vull dir l'interès que ell tenia per els usos, diríem, públics, que ell considerava, i jo considero molt més importants que els estrictament oficials. Ell sempre, mig en broma, mig en sèrio, dia que el català o el valencià del Canal 9 era més important que el del diari oficial de la Generalitat. Entre altres coses, perquè el del Canal 9 el podien veure 400.000 persones que veien la primera emissió d'un Castelló Reial Madrid i el diari oficial de la Generalitat, pues, suposa que se'l llegiria algun cap de servei o algun afecte. Bé, en aquella època, jo, com us he dit, portava la idea de fer, bueno, després de conèixer-lo i de començar a anar per allà, per sa casa, allí no anaves mai només de festa, com alguns es creuen. Allí anaves i eixies en faena. És a dir, jo sempre dic que Joan Fuster tenia una càtedra nacional popular, no? En això, molt gran, si ja anaves allà i te donava faena. Pues tu has d'esculturiar això, tu has de fer allò, hem de publicar això, hem de fer un curs de no sé què, has de formar a no sé quantos, i acabaves sempre eixint en faena. A banda d'això, t'ho passaves molt bé perquè realment era una classe particular, que te passaves allí hores i hores prenent apunts fins que te pegava un talbot i te deia deixa d'escriure tant i fes-te un whisky. I és aixina, és aixina, no? I en un moment d'aquelles converses, diríem, informals, li vas proposar de fer un llibre de converses, un llibre de converses que d'alguna manera jo volia que fos com una mena, diríem, de testament que tractara de temes que ell no havia tractat per escrit, no? O que no havia tractat suficientment per escrit. I vam fer, de fet, aquest llibre, Converses inacabades, però que aquest llibre no hauria sigut aixina, perquè era el projecte inicial eren fet 7 converses i només en vam fer 5. Si ell va morir un diumenge, crec que era dimecres o dijous, nosaltres havíem quedat per a fer la conversa sobre la història social de la llengua. I aquesta conversa no se va fer mai, no? Jo sempre havia pensat que la història social de la llengua era el llibre que Fuster ens havia quedat a deure. Era el llibre que... I jo mateixa, que jo ho he escrit això en més d'una ocasió, ara no, ara aquest últim any, per raó d'això de l'any Fuster i que he hagut d'escriure doncs, més d'un article i assessorar un poc això del documental i tal, i m'he hagut de rellegir una bona part de l'obra de Fuster, doncs crec que no, que jo mateixa exagerava. Jo crec que la història social de la llengua de Fuster pràcticament sí que la va escriure. El que passa és que caldria espigolar al llarg de l'obra, caldria... Però una miqueta com va fer ell en altres llibres, en el curs aquell de literatura catalana. No, ara no recordo si diria curs, però és igual, en aquell llibre. Una miqueta en ixe.
sentit, ell havia anat escrivint sobre aquestes coses. El paper, per exemple, recorde, ara no recorde on, en quin llibre és, però explica molt bé com d'important és per a que la comunitat catalanoparlant entri en contacte amb el castellà. És molt més important, ell diu, el factor, diríem, religiós, que no el factor polític. Això és una novetat respecte a molts que s'han acostat a la història social de la llengua i li donen molta importància a la llengua de la cort, als usos oficials, etc. I Fuster no és que li lleva, però diríem posa el focus en el paper de la predicació. De fet, si no recorden, per què? Perquè el predicador és el primer usuari de masses. Encara no s'ha introduït en la nostra cultura la ràdio, encara no s'ha introduït per descomptat la televisió, vivim en un món analfabet i el predicador té una gran importància. De fet, jo no sé si això ho hem parlat mai amb Vicent Pitarch, però Vicent, aquell llibre que va fer, no, la seva tesi doctoral, i és de la importància durant el barroc, si no recorde mal, no, de la predicació i de tot això, ve a ser un dels, diríem, dels focus d'interès que hauria marcat Fuster i que segurament, si li ho preguntem a Vicent, doncs segurament li ho manaria Fuster, estic pràcticament segur, no? I de fet, Vicent pot ser una de les persones que podria sistematitzar ixe llibre inacabat que ens ha deixat Fuster, perquè és possiblement el que ha treballat més els aspectes, diríem, d'història social del català, no? I especialment del País Valencià, per raons òbvies, no? Però si tu agarres, per exemple, algunes cronologies del procés de substitució que ha fet el mateix Rafa Ninoles o altres que hem anat repetint, doncs molts mos votem. El factor religiós, com un factor, diríem, de massificació del castellà. Quan fins aleshores el castellà, sí, tenia uns usos, diríem, oficials i uns usos, per tant, jeràrquics, per descomptat, però no eren uns usos de masses, no? O no eren uns usos de masses encara, perquè, per a bé o per a mal, la població catalanoparlant era una població monolingüe i analfabeta. I, per tant, això pues, tenia els efectes que podia. Vale? Bé, anirem un poc més a pressa perquè veig que el temps... que tenim una hora? Vale. Aniré votant alguna. Des d'aquest punt de vista, jo crec que ell sistematitza allò que volia dir en aquests dos llibres que hem esmentat, nosaltres valencians, el País Valenciano en el 62, jo de broma alguna vegada he dit que era l'any sant dels valencians. Ell publica en realitat quatre llibres aquest any. El País Valenciano, que és una guia, en principi innocent sobre el país, i és el llibre que el portarà a la foguera, perquè és un llibre... L'altre dia ho parlàvem, que més enllà del seu contingut, de que si ell havia utilitzat cites d'escriptors valencians no molt volguts pel règim, com Blasco Ibáñez, per exemple, no? que estava considerat quasi un menjacapellans, no? I que havia en algunes de les seues novel·les, sobretot en les de cicle valencià, diríem, posixen valencians menjant rates en l'Albufera i coses d'aquestes, rates d'arròs, és a dir, no, que no són rates d'Aguiera, no són rates d'Artelló. I bé, pues, totes aquestes tonteries, o que a nosaltres ara ens pareixen, poden pareixer tonteries, van ser utilitzades contra Fuster. No? En fi, quan ell havia dit que en altres escrits, no? que Blasco Ibáñez
era un escritor que a ell l'entretenia. Diu, i l'únic problema que té Don Vicent, que diria ell, és que mai ha descrit a ningú valencià que no siga aproximadament un fill de puta. Dia Fuster, no? I possiblement així era, però clar, és que dissembla que Ibáñez escrivia d'un món molt dur, que serà el món de l'Albufera, el món de unes relacions pràcticament d'esclavatge que hi havia en l'Horta, no? Blas Ibáñez no era Teodor Llorente. Havia... Curiosament, dins del catalanisme oficial s'ha vist molt millor a Teodor Llorente, que feia, escrivia odes a la barraca i coses així, que no Blas Ibáñez, que és cert que escrivia castellà. De fet, Fuster, una de les novetats que no podem deixar passar per alt, de les novetats sociolingüístiques que s'han de remarcar, és que és el primer gran escritor valencià que escriu la seva obra en català. És a dir, si nosaltres ens fixem en Don Vicent Blas Ibáñez, en Azorín o en Gabriel Miró, que eren, són, diríem, els tres grans noms de l'Olimp literari valencià, els tres havien escrit en castellà. I Fuster decidís escriure en català per estricta convicció, quan era realment difícil, perquè estem en ple franquisme, no? De fet, quan ell decidís professionalitzar-se, perquè ell encara que havia estudiat dret, ell decidís professionalitzar-se molt pront i, per tant, viure de l'escriptura, ell ha d'escriure en castellà perquè és l'única manera, diríem, de passar casa, que diu, és a dir, de tindre, de fer periodisme remunerat, no? I escriu, clar, com ja havia començat les persecucions a València per culpa d'aquest llibre i de la influència de Buena i dels falangistes i com Sevilla Andrés, etc., doncs Fuster ha de buscar-se la vida fora, o en l'exili català, o en la mateixa Catalunya, o fora, i una de les coses que a mi m'agrada destacar és que ell va trobar una gran acollida en el nord de Castilla, el diari que dirigia Miguel Delibes. De fet, Miguel Delibes, quan va morir Fuster, recorde bé les paraules, va dir que havia mort uno de los mejores escritores en lengua castellana. És veritat, Fuster escrivia molt bé en castellà, també. En general, escrivia molt bé, no? I el que passa és que ell tenia una idea molt funcional de l'escriptura. Ell no era, diríem, un literat en el sentit que diu Jorge Amado, no? A Jorge Amado dia d'ell mateixa, dia, jo no sóc un literat, jo sóc un escriptor. Jo crec que Fuster, bueno, Pla també, en un cert sentit, també era això, no? És a dir, un home que vol escriure d'una manera clara, per a que se l'entenga i per a poder influir. No? De fet, quan feia jo les converses aquelles, i clar, jo era molt jove, i te preguntaves alguna tonteria, no? I jo estava... Bueno, jo en aquella època ja col·laborava en els primers exemplars de la revista El Temps, i jo feia en pseudònim, escrivia d'esports, perquè no n'hi havia ningú que sabia res d'esports, i Vicent Sánchez me va dir, tio, tu que saps jugar a futbol i saps algo de pilota, per què no escrius d'esports? I jo escrivia en pseudònim d'esports. Però vull dir que ja anava a la revista i a les reunions que se feien els dilluns, i allà arribava l'article de Fuster, a la dilluns, i jo m'admirava que eren uns articles que no tenien una sola falta i que estaven perfectament escrits. N'hi havia altres noms que no citarem dels cims de la literatura catalana que ho escrivien en castellà o els havies de, en fi, no de corregir, sinó que els havies d'editar en el sentit anglo, d'editar-los, tornar-los realment escrivint. I una d'aquestes vegades li vas preguntar a Fuster, per saber-ho, no? Dic, i tu com escrius els teus articles, no? I me va dir, estàvem en sa casa, bueno, si vareu veure el documental, veieu que ell vivia en un trosset, davant d'una llar de foc que estava plena de llibres i que no vaig veure mai foc. Ell tenia allí un tros, una tauleta, que no era ni tan sols un estudi,
això que diem, com devia ser l'estudi de Fuster? No, és que Fuster no tenia estudi. Tenia un trosset on menjava, llevava el menjar i posava la màquina d'escriure i escrivia. Val. I aleshores, quan li vaig fer aquesta pregunta tonta i jove, i diu, pues és molt fàcil com escric jo, va ficar la màquina d'escriure damunt de la tauleta, va agarrar dos fulls de paper, va posar un paper de calc, perquè ell tot el que escrivia ho feia en calc. Per això s'han pogut conservar la gran obra fusteriana, això ho ha estudiat Toni Furió, és la correspondència, perquè feia còpies de totes les cartes. L'altre dia m'ho dia Vicent Pitarc, que diu, jo no conserve les cartes que m'enviava ell o no les conserve totes, però totes les que jo li enviava, o al revés, no me'n recordo, estan en la casa Fuster, perquè ell conservava còpia de tot. Bé, doncs Fuster me dia, jo agarro els fulls, posa el calc, posa la màquina, posa el títol de l'article, mira el rellotge, diu, i quan porta hora i mitja estic perdent diners. I això era la manera d'escriure. És a dir, no se pot tindre una idea més funcional de l'escriptura. Era un home que escrivia per guanyar-se la vida. Ell sempre dia per passar casa. No? I aleshores, a partir d'aquests anys, dels 60, ell poc o molt ja se converteix, diríem, en un intel·lectual que vol influir en la marxa, diríem, és que moltes vegades se diu de l'antifranquisme, no solament de l'antifranquisme, perquè ell tindrà una influència forta en l'antifranquisme, però ell és una persona que, diríem, en un principi, almenys, si me permeteu el col·loquialisme, que menja a banda, que ell vol crear un corpus teòric, que vol crear una obra que puga, diríem, crear, ho diré d'una manera que no quede pedant, però és el que pense, que puga crear una revolució cultural. No? Jo dic que l'obra fusteriana d'alguna manera va impulsar el que els canadencs varen dir la revolució tranquil·la, que justament va ser per els mateixos anys. No? I jo crec que això és la gran intenció de Fuster. De fet, en una de les cartes a Josep Pla li diu no vull morir-me sense deixar preparats i en forma un grup d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure o almenys d'intentar-ho a aquesta societat valenciana en perpètua somnolència digestiva. Jo crec que això és la seva intenció de remoure críticament la manera que teníem de mirar el propi país. No? I en això m'agrada molt un assagista britànic i ha mort, morí fa 4 o 5 anys, Mark Fisher, que dia en té un llibret, un article llarg, que parla de Gramsci i dia que Gramsci era un intel·lectual estratègic. I jo crec que Fuster és això. És un intel·lectual estratègic. És a dir, en Fuster no podem buscar com hem de fer una llista electoral. Si ens hem de presentar o no ens hem de presentar. Si hem de... No dic que ell no intentara influir sobre les forces polítiques quan arriba, diríem, el tardofranquisme i després quan mor Franco i ve la transició. Claro que intenta. De fet, ell redacta el primer projecte d'Estatut d'Autonomia per al País Valencià, que és l'Estatut d'Elx. No el redacta sol, el redacta, per exemple, en Rafa Niñoles, el redacta en companyia de Solà Palerm i no sé si de Josep Lluís Blasco, que també. De fet, jo crec que és l'única bronca que va tindre Fuster en vida amb el seu germà còmplice, Vicent Ventura, va ser això, perquè Ventura ja havia pegat el vot, diríem, a la política estricta i intentava que l'Estatut fora avalat en el que se va dir la plataforma de forces polítiques i sindicals del País Valencià. No? Ja que he dit el nom de Ventura, val la pena remarcar-ho perquè Fuster
d'alguna manera va escriure, que s'entenga, parla en termes audiovisuals, no religiosos, va escriure la Bíblia del país. Va escriure la Bíblia. Eh? Quan se va fer una sèrie de televisió, primer se fa la Bíblia. Eh? Pues ell va escriure la Bíblia. I després arribarien, diríem, els guionistes, que són molts dels guionistes de, per a fer la sèrie que podíem haver-li dit El País Valencià Modern, els ha anomenat Miquel Àngel, Ernest Lluch, Marquès, Rafa Niñoles, Blasco, Soler, etc etc. A tots ells, Fuster es deia els alegres professors. Els deia. Diu, han vingut els alegres professors. I ja mirava en una certa broma la pretensió, diríem, científica, entre cometes, dels alegres professors. No? Siga com siga, jo crec que ell... lo de Ventura. Ells havien sigut els guionistes, però diríem el fusterianisme, el concepte és de Rafa Niñoles, no? Que deia, hem de distingir una cosa és Fuster i una altra cosa és el fusterianisme nacional, que deia Rafa Niñoles, no? El fusterianisme nacional ha tingut dos productors, no? Parlant en termes audiovisuals, Vicent Ventura i Eliseu Climent. I no entrarem en detalls, però val la pena que això se quede damunt de la taula per si algú té interès en estudiar-ho. Vicent Ventura seria la línia política i Eliseu Climent seria la línia comercial. La línia política, si després hi ha temps de parlar-ho, diríem que ha fracassat, des del meu punt de vista. Jo no reconec l'actual govern del Botànic com un govern fusterià, cosa que sí que diu el seu president. La prova és que el decret de plurilingüisme que ha fet el Botànic és el mateix, és pràcticament el text que proposava Ciudadanos per a Catalunya, en el seu moment, i ara la proposta de requisit lingüístic que acaba de presentar, crec que ahir o després ahir, està copiat del PP de Galícia. Per tant, ixa és l'aportació, diríem, a la política lingüística del govern del Botànic fins ara, sense el descomptat, sense reprocitat de les televisions públiques, sense ajut a les indústries culturals. Bé, això, si voleu, ho parlem després. Continuem parlant de Fuster. Bé, de totes maneres, val la pena que en això de les teles val la pena que ens parem una miqueta perquè entre tots els factors, diríem, que la sociolingüística ha pres, diríem, com a àmbits d'interès, pot ser, ho parlava en Miquel Àngel abans de connectar-nos, els darrers dies estic intentant revisar una miqueta quin és el diagnòstic o com se fa el diagnòstic sobre la situació social de la llengua i, per tant, a partir d'aquest diagnòstic, quines són les polítiques lingüístiques que se dissenyen i possiblement jo tinc la sospita de que determinades polítiques lingüístiques se fan com se fan perquè el diagnòstic no se fa correctament, no? O perquè no se tenen en compte determinats factors que haurien de tindre en compte. Nosaltres, la sociolingüística catalana, possiblement té un excés, diríem, de fixació, que no dic que no sigui important, no? En els aspectes de la fiscalitat i en els aspectes, diríem, de la institucionalització de la llengua i, per tant, en els factors polítics, i hem deixat de banda altres factors, com els mateixos socioculturals, els quals, per una banda Fuster i per una altra banda Rafa Niñoles, els havien donat tanta importància. Però també hem deixat de banda aspectes tan importants com els econòmics i els tecnològics, des que parlàvem al principi. Això seria segurament per a parlar-ho en un altre moment, però pot ser que això seria, diríem, un índex per a, no sé si per a escriure un llibre, i no,
jo tinc un cert interès en treballar en això, però sobretot per a tindre algun tipus de debat al voltant d'això, al voltant de quins són els àmbits que hem anat abandonant o que no ens hem fixat, no? Jo, per exemple, considere que se li ha donat una importància desmesurada a l'escola, per una banda, els usos de l'ensenyament, i no dic que no siguin importants. Jo mateixa, si vaig dedicar-me una miqueta a això que diem la sociolingüística, va ser perquè un dia jo era mestre, i crec que era l'any 77 o 78, vaig anar a una escola d'estiu que feien a Bellaterra i me vaig apuntar a dos cursets. Un curset el feia Marta Mata i l'altre curset el feia Francesc Vallverdú. Jo no coneixia cap dels dos. I, per tant, aquells dos cursets me varen trasbalsar absolutament tota la meva manera de mirar l'ensenyament i la llengua, no? Curiosament, després, Marta Mata va ser, era una persona, després va ser regidora de l'Ajuntament de Barcelona, no? Però havia sigut, si no recorde mal, la responsable de l'Escola de Mestres Rosa Sensat, no? Va ser la primera persona que jo li vaig sentir parlar de la necessitat de la immersió, de l'escola de línia única, no? I, curiosament, després, quan vam tornar al País Valencià, els socialistes valencians, que són els que havien guanyat les eleccions, defensaven el contrari que Marta Mata, que era socialista. Sí, defensaven la, diríem, escissió de la comunitat valenciana, comunitat no en el sentit polític, sinó la comunitat social, és a dir, la societat valenciana, en línies d'ensenyament, una en valencià i una en castellà, cosa que atentava i contra la cohesió social, d'una manera. I no cal dir la importància que va tindre Francesc Vallverdú per a introduir-nos, a mi personalment, en els primers llibres de, diríem, de lo que podíem dir els founding fathers de la sociolingüística, no? Wenrich, Fishman, etcètera, etcètera. I, per tant, jo diríem, i els meus companys, Carles Blanca, Amadeu Viana, tots treballàvem en l'ensenyament, en un moment, en diferents escoles, Carles i jo, en una escola que es deia La Masia, Amadeu, en la comarcal, que el que intentàvem era fer per primera volta ensenyament de valencià i no teníem les eines. I diríem que allò que vam aprendre, que vam portar d'aquelles escoles d'estiu, ens va donar unes noves eines que, a poc, quan vam endinsar-nos una miqueta més en l'estudi de la matèria, ens vam adonar que eren també insuficients. Eren insuficients en el sentit de que l'escola no podia fer-ho. I això, el mateix Fuster, en els seus últims escrits, ja reconeixia que o recuperem els mitjans de comunicació o no aconseguirem, diríem, el nostre objectiu a través només de l'escola. Això sense tindre en compte que, l'altre dia ho parlàvem en la Facultat de Sociologia, en el debat que vam tindre sobre l'aportació de Fuster a les ciències socials, pues, jo esmentava la idea d'Ulrich Beck, que també ha mort el sociòleg alemany, parla de que en el nostre món vivim sovint amb unes institucions zombis, dia ell, no? I posa d'exemple l'escola. Ell dia que l'escola és com una estació de tren, però on ja no passa el tren. I jo crec que eixa metàfora a mi m'ha fet pensar molt si realment totes les nostres institucions i una gran part del nostre sistema d'idees que tenim, no solament sobre la llengua, però també sobre la llengua, no són idees i institucions zombis per on ja no passa el tren. I, per tant, que possiblement estem posant els nostres esforços en una sèrie d'àmbits que no són determinants. Per una, o que no són
o que no tenen el valor, diríem, tractor, el motor de locomotora que li podíem, que podíem pensar o que havien tingut en una altra època. És a dir, Azaña dia que l'escola era l'escut de la República, no? No, ui, no, l'escola no és el, el... És a dir, si tu controles l'Antena 3 i bueno, el duopoli de televisions que manen en Espanya, pues encara que no controles les escoles, pues quasi t'és igual. Eh? Quasi t'és igual. I, de fet, ells s'han preocupat de que els mitjans de comunicació en les llengües no espanyola tinguin un creixement limitat, que TV3, per exemple, continua sempre en la punt de mira, en la nostra, en l'antiga Canal 9, senzillament mos l'ha tancat la policia autonòmica, un president de la Generalitat, poca broma, i no s'han posat massa en el sistema escolar, perquè saben a on realment se pot fer mal. Això dels mitjans de comunicació, i en això acabaré llegint, de fet, feu les preguntes que vulgueu, no? És més important encara, 30 anys després de mort Fuster, perquè, diríem, en la economia actual, això que diguem les indústries culturals s'han convertit, diríem, en una peça clau de l'engranatge econòmic. Quan diguem indústries culturals, que és un concepte que utilitzaven els membres de l'Escola de Frankfurt, n'hi ha gent que utilitza el concepte d'economia creativa. És el mateix. El que passa és que nomenar l'Escola de Frankfurt queda massa freudomarxista. I això no està ben vist. Això, aleshores, si no voleu que se vos note que sou uns boomers marxistes, doncs digueu economia creativa, que és el que solen dir ara les facultats d'economia, i anirà bé. Però això ha esdevingut terriblement important i possiblement només ho han entès els països nòrdics d'Europa. Els països nòrdics d'Europa han fet una gran aposta, això que l'actual secretari de Política Lingüística, Francesc Vila, ha dit les llengües de middle size, que ha dit en alguna ocasió, en algun escrit, no? Llengües de talla, diria, mitjana, no? De dimensió mitjana, no? Que venen a ser com el català. Mm? Català, segurament, té una fortalesa demogràfica més gran que la majoria d'aquestes llengües, no? Pues la majoria d'aquestes llengües, sobretot a través d'uns acords que se diuen l'acord de les llengües nòrdiques, el CREANORD, se pot consultar a través d'internet, han desenvolupat els seus estudis, les seves propostes, han desenvolupat unes polítiques de suport a la indústria cultural perquè ells consideren, perquè, en fi, qualsevol economista ho reconeixerà, que hem de buscar un sector industrial cultural que estiga per damunt del 6% del PIB general. En economia, tinc la sort de tindre una filla economista i me corregiria ara mateixa, ella me diu, i en els manuals que m'ha obligat a llegir, que qualsevol sector productiu que estiga per sota del 5% no té absolutament ningú impacte sobre el model productiu general. Per exemple, el País Valencià actual, on l'agricultura, el primari, continua sent tan important en l'imaginari simbòlic, la tarongeta, la paelleta i l'arrosset i totes aquestes coses que sempre se diuen en un grup, curiosament, no arriba al 3,5%. I, per tant, és un, vulguem o no vulguem, és un sector, desgraciadament, bastant residual. No? Tot el que això implica en altres, no ja en la llengua, sinó en altres aspectes com el canvi climàtic, la desestructuració territorial, etc. I també en la llengua, perquè el món, diríem, primari, agrícola, és un món de cultura tradicional
on, diríem, els circuits de reproducció lingüística són automàtics. I són, és un món que està regit, diríem, per una sèrie de valors i d'actituds i de constel·lació actitudinal basada en la confiança, en la proximitat i tal, on la llengua automàticament se reprodueix sense necessitat d'altres, diríem, incentius. Això no passa en el món, diríem, de la indústria, en el món de la ciutat, en el món de la tecnologia. Per tant, si volem que les indústries, si volem que el nostre projecte, diríem, de política lingüística entesa en mayúscules, tinga alguna incidència en l'estructura productiva del país i, finalment, en el model social del país, hauríem de fer que, com a mínim, les indústries dites culturals tingueren un impacte molt més superior. En aquest moment, a Catalunya crec que té un 5%, però a Madrid crec que té un 7%, un 7,5%. Clar, perquè se concentra en Madrid tota la indústria del cinema. No? En el País Valencià, una vegada tancat Radio Televisió Valenciana, estem en un 3%. Si posem uns exemples i tanque, uns exemples. No és casual èxits audiovisuals com Borgen, producte de la televisió danesa, la televisió pública danesa, no és casual. I és perquè és una de les apostes, diríem, de les indústries culturals. I no és casual èxits com Trapped, que no sé si l'heu vista, si no l'heu vista, però la recomano, que és una altra sèrie extraordinària, que és una sèrie islandesa. On, ja sabeu, els islandesos no sé si arriben al mig milió de parlants, suposo que no. Pues és una sèrie que és trilingüe, en bona part parlen en islandès, en bona part parlen en danès i en una altra part parlen en anglès. I és un producte global que s'està venent a totes les plataformes audiovisuals del món. I, per tant, si haguera de fer alguna recomanació, diríem, fusteriana, en el final d'esta xerreta desordenada, seria que posarem l'èmfasi en el suport a les indústries culturals. Però això és impossible, i no vull que se me passe abans de tancar, sense considerar que necessitem un mercat cultural amb una massa crítica suficient. Prou feina tenen els danesos o els islandesos, que en són pocs, però que inconscients som els catalanoparlants que tenim una massa crítica de més de 10 milions de parlants i, per tant, de consumidors de productes en català, tenim aquest mercat segmentat. No? I en això, veig que Isidor està connectat, crec que és de justícia esmentar com una gran proposta que va fer Isidor, si no recorde mal, en el Congrés de Llengua Catalana, si no recorde mal, en Lleida, si no és que me corregisca, però, en fi, jo encara el tinc fotocopiat perquè me'l va donar ell, aquell acord, i que l'he citat en moltes, sempre que puc, en moltes ocasions, aquell acord que havia estudiat ell entre de la llengua neerlandesa, Bèlgica i Holanda. Si som capaços de fer-ho dos estats, com és possible que uns països veïns de continuïtat territorial, com un País Valencià, les Illes i Catalunya, en governs suposadament progressistes, que ja no podem tirar-li les culpes al PP, de que ens tancava repetidors, etcètera, etcètera, com és possible que no siguem capaços ni tan sols de tindre la reciprocitat de les nostres televisions i de fer productes audiovisuals en aquesta idea, diríem, de donar-li valor econòmic a la nostra llengua. I en això acaba, suposo, no sé si és el que volíeu, és una cosa un poc desordenada, però, en fi, era una manera, diríem, assagística i, per tant, fusteriana de presentar el que jo pense. I si voleu ara, me pregunteu o me contradiu o se fem una orxada. Gràcies. Moltes gràcies, Toni. Efectivament, jo crec que ha estat una intervenció que estic segur que parlo en nom de tots els assistents, molt suggeridora,
que ha partit de fuster i hem acabat projectant fuster a la realitat actual, una realitat que ens interpel·la i que certament caldrà abordar-ne aquesta gestió sociolingüística de la millor de les maneres possibles. Bé, deixeu-me, efectivament, obrir el debat. Tenim una mà. Per tant, Isidor, tens la paraula. Bé, gràcies. Gràcies per la conferència que, a partir de fuster, ha obert moltes perspectives. No m'esperava aquesta referència final al Tractat d'Unió de la Llengua Neerlandesa, que jo crec que encara és una de les coses que valdria la pena tenir en compte. Però, com deies tu, Toni, els nostres governs no sols han deixat de dir països catalans, sinó que han deixat de fer països catalans. I això per mi és el gran error, perquè es podria entendre que una denominació que havia estat tan durament estigmatitzada no ocupés el primer lloc en les polítiques, però que fins i tot ara, que hi ha uns governs que figura que són, diguéssim, amables recíprocament, que no es plantegi un camí de coordinació i de generació d'un espai lingüístic en tots els sentits, televisiu, però en tots els altres sentits, un espai comú, doncs crec que històricament serà un dels grans errors. No és que volgués ara introduir aquest tema. Quan estava escoltant la teva conferència, i no sé si vols també comentar això, pensava quina va ser la relació de Joan Fuster amb el valencianisme popular, amb el llenguatge i el teatre i la premsa popular, el valencianisme que després, des de les falles, almenys tens la impressió que ha girat l'esquena d'una manera brutal, en general, no? Ja sé que hi ha excepcions, al fusterianisme. És a dir, aquí la relació entre Fuster i la cultura popular valenciana tenia alguna dificultat? Per qui es va perdre aquesta connexió popular de Joan Fuster? Jo crec que... bueno, primer te diré sobre això que has explicat de l'absència de coordinació, no? Jo crec, i m'agradaria insistir en això, que jo crec que bàsicament és un error, però no polític, és un error econòmic, un error de no... De polítiques econòmiques. Se parla molt del corredor mediterrani, d'acord, però el corredor mediterrani és una infraestructura, només una infraestructura. Per a què volem el corredor mediterrani? El voldrem per alguna cosa? Només per a que la Ford puga portar els seus cotxes més fàcilment al centre d'Europa? I faig una, diríem, exageració. És a dir, no ens hem plantejat mai ni tan sols fer un corredor cultural. És a dir, encara els creadors tenen problemes per l'existència de mercats segmentats per a baixar al País Valencià, per anar a les Illes. Jo, i això sí que ho he de reconèixer, he anat més ara, gràcies a l'any Fuster, a les Illes o a Catalunya, que durant molts anys a participar en actes relacionats amb Fuster. Doncs, l'Obra Cultural Balear me va convidar a anar allà a Can Alcover, a Catalunya, un parell de llocs, etc etc. Però és que els grups de teatre han de fer el mateix, els cantautors han de fer el mateix, els creadors en general han de fer el mateix, no? És a dir, perquè l'altre dia una broma, volia haver escrit un article, però va, si el fas tu, diràs, quan el Barça va fitxar a Ferran, Ferran és d'ací del meu poble, bueno, del costat del meu poble, de Foios, i jo soc de Meliana. Quan va fitxar a Ferran, el van presentar la Porta, que parlava català de Catalunya, el responsable de futbol del Barça, que ara no recordo com li diuen, que és de les Illes. Mateu Alemany. Mateu Alemany. I Ferran, que parlava pitjat igual que jo. I, i,
I vaig pensar, dic, això són els Països Catalans. Vaig pensar, dic, això són... No ho ha escrit ningú, no? Però, és a dir, aquestes coses s'han normalitzat en determinades coses. Ho ha normalitzat el futbol, que juguen valencians així, juguen valencians allà. És a dir, per què els nostres governs no han normalitzat que, no ho sé, els cantants de valencians vagin usualment a Catalunya, al revés? En fi, crec que hem d'insistir en la idea del corredor cultural, a més del corredor mediterrani. No? Respecte a la pregunta que me feies, Isidor, jo crec que hi ha una miqueta de mite. És a dir, una miqueta de mite de que no solament a Fuster, sinó a tot el que podríem dir el catalanisme, és que no sé com dir-li, que podríem representar pues, les persones com jo o com altres que coneixeu, que diríem hem defensat sempre la idea que defensa Isidor de Països Catalans, pues, sempre se'ns ha intentat estigmatitzar com excessivament intel·lectualistes i, per tant, allunyats de la cultura popular. No? A mi això me fa molta gràcia. A mi em fa molta gràcia perquè, a mi m'ho han dit, per exemple, no? I em fa molta gràcia perquè jo he fet un llibre del Genovés, que és el pelotari de pilota més important de la història valenciana. A més, va morir l'any passat, però he sigut amic seu durant molts anys, i he sigut assidu dels Trinquets, i per tant, visc en un poble, Massalfassar, que és de cultura popular, de dimonis i dolçainers, i diríem que jo soc d'un món totalment de la cultura popular, i alhora, jo vaig fer el mateix any el llibre del Genovés i el llibre de Fuster, no? I jo he dit alguna vegada que si me sentia satisfet d'alguna cosa era d'haver sigut la conjunció copulativa entre el Genovés i Fuster, que d'alguna manera representaven la cultura popular i la cultura culta, per dir-ho d'alguna manera. No? Això ho he parlat moltes vegades en Freixina, que està així del poble, que és un gran coneixedor del cant oral i de la cultura popular en general, i fa la revista aquella, Caramella, i per què nosaltres, que som d'aquest món, de la mateixa manera que ho era Fuster. Fuster jo crec que va escriure absolutament per a tots els cantautors, per en tots els discos, les contraportades. Des de Carles Barranco, pobret, que va morir fa molts anys, per descomptat a Raimon, a qualsevol que passava per allí, i li diuen, no, tu no has de fer això, tu dedica't a allò, tu fes això, tu has de recuperar els estudis d'història local de l'Horta Sud, tu has de crear l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, tu has de... Però què passa? Que en un moment determinat, no solament les falles, sinó que el València Club de Futbol, per exemple, i les falles fonamentalment, són dues estructures civils que són instrumentalitzades per el franquisme i en la seva actuació bàsica és l'antiintel·lectualisme i l'anticatalanisme. Aleshores, un dels mites que ells creen és que els intel·lectuals, entre cometes, catalanistes, estan o estem contra la cultura popular. I que els autèntics valencians són ells, però que no defensen la cultura popular, sinó que se visten de falleres, que és una cosa barroca, autènticament al·lucinant, i que fan unes desfilades que, per altra banda, s'inventaren els franquistes en 1945. Per tant, aquesta escissió del món de la cultura popular i el món de la cultura culta, no dic que no hi hagi casos, no dic que algun representant diríem, del catalanisme s'hagi mirat amb una certa superioritat moral pràctiques. A mi mateixa m'han dit, però en aquella època jo que era mestre i era jugador de futbol, me diuen, però això del futbol és l'opi del poble, no sé què. Dic, sí, però si guanyem
me paguen 5.000 peles, i en 5.000 peles jo me'n compro llibres, no? I Josep Vicent Marqués sempre em diria, no conec a ningú que s'hagi comprat la seva biblioteca en els peus. I era jo. És dir, vull dir que no, no, jo no he vist mai aquesta decisió, i per descomptat en Fuster. Una altra cosa és que a Fuster, per entendre-nos, preferiria sentir, no sé, Bach o Mozart que la dolçaina, per entendre-nos, no? Però, per exemple, a Fuster li agrada molt el jazz. Era un fan de Cole Porter, Ella Fitzgerald, en fi, anava Pep Laguarda, que no sé si... Bé, Isidor, pot ser que sí que el coneix. Pep Laguarda, que va fer uns discos estupendos, allò de brossa d'ahir i tal, i anaven a portar-li les novetats, i Fuster està... Una altra cosa és que ell, doncs, era un home del 22, i tenia els interessos que tenia, però jo no he vist mai... De fet, a ell l'ataquen d'estar contra el món faller i tal, i el llibre més bonic que s'ha fet sobre les falles se diu Combustible per a falles, i és un llibre de Fuster. I l'article, quan a ell el cremen en la cabalgata aquella, que és un autèntic acte inquisitorial, davant de l'alcalde, els regidors, el bisbe i tot això, allà davant de la plaça, que seria plaça del Caudillo, i a ell el cremen, ell fa un article preciós que se diu Jo, un ninó de falla. I és un... Però ja dic que és un mantra que funciona, de que el catalanisme ha tingut un cert component, diríem, elitista. En fi, no dic que no, en alguns casos, però, home, no se pot dir això de la gran quantitat de mestres d'escola que han fet seguint els, diríem, els criteris de la renovació pedagògica arribats de Catalunya, de les escoles d'estiu, la importació del mètode Frenet i tot això, que és el que van fer, se mos puga dir elitistes quan estàvem fent això que diem un ensenyament arribat al mèrit, coneixement de les comarques, no sé què, gent com Enric Alcorissa, com Ferran Sorriaga, que per cert va morir ahir, que és el gran mestre, el gran creador de l'escola valenciana, un home morir en 84 anys, que ja l'any 64 havia importat les tècniques Freinet, que ell coneix a través de Soler i Godes, que havia conegut a Freinet en escoles d'estiu de la República en Catalunya. Jo no crec que a aquest món, persones com Ferran Sorriaga, creador de l'Institut d'Estudis de Vetera Pacamontra, no me'n recordo, del camp de Túria, i tal, se'ls puga acusar de català. I una altra cosa és que Fuster, me'n recorda que Joan, demà jugo al València contra el Barça, tu què vols que guanyi? I diria, home, el sueca, però no li agrada pel futbol a l'home. Però és cert que tant el futbol, el València contra el futbol en concret, com jo vaig deixar d'anar a Mestalla el 77, jo era dels que anava allí, perquè no se podia respirar. Converteixen les falles i els estadis de futbol en camps de croada contra el catalanisme, i aleshores també és normal que ens allunyem d'una cosa i de l'altra, però quasi per higiene mental. Segurament no t'he contestat, Isidor, però és igual. No, gràcies per la clarificació. És que en la mesura que jo pogués tenir també aquest tòpic, val la pena que l'hagis desmentit, sí. Sí. No sé si hi ha alguna persona més. No hauríem d'allargar excessivament l'acte ja, si us sembla. Per tant, molt bé. A veure si us sembla, jo mateix tancaré una mica l'acte. Bé, has obert tants de camps, Toni, certament interessantíssims. Aquest darrer que s'ha posat ara damunt de la taula, precisament, jo crec que hi ha una qüestió de fons bàsica en sociologia, que és la vulnerabilitat, no?, dels sectors populars davant de missatges,
d'uns altaveus tan potents d'una cultura oficial profundament espanyola, espanyolitzant i en conseqüència anticatalana, no? Aquesta vulnerabilitat no era vista de la mateixa manera en sectors, diguem-ne, progressistes amb una certa formació, no en va, diguem-ne, aquell moviment fusteria va tenir en els espais universitaris, un acolliment més gran, no? Efectivament, no, no, el tema de les desigualtats socials aquí és fonamental, des del meu punt de vista. I el tema de també em preocupa moltíssim, no? Aquesta no intervenció ferma, convençuda, per part dels poders actualment d'aquesta catalanofonia, que és, diguem, el succedani que jo utilitzo per fugir de la identitat i entrar més aviat en un àmbit comunicatiu, en un àmbit comunicatiu, fonia, en definitiva, sense òbviament, menystenir en absolut els països catalans, però sí intentant driblar la conflictivitat que genera, tot i que no me'n surto, òbviament, perquè al fons, en l'arrel del mot català, apareix això del català, que és, en definitiva, el boc expiatori de tots els mals d'aquests sectors. És una veritable llàstima que els nostres governants no es prenguin molt seriosament aquesta necessitat, no?, de bastir complicitats, si més no culturals, aquest corredor cultural, en definitiva, per l'impacte lingüístic que té. Només en la mesura que serem capaços de crear, d'incrementar la densitat comunicativa interterritorial, serem capaços de donar consistència a un projecte. En aquests moments, aquesta qüestió, doncs, no és prioritària, diria que en cap dels territoris. Si més no, ho és en el terreny, potser, de les actituds, però no en els dels comportaments. I, en conseqüència, la no reciprocitat és una... És, en definitiva, aquesta mostra, aquest indicador evident de que sovint les actituds no van d'acord amb els comportaments. Bé, moltes gràcies, Toni. De veritat, ens ha agradat moltíssim aquesta intervenció, sempre farcida amb aquesta mena de comportament bipolar que tens, que et porta a fer una erudició extrema i alhora de tant en tant emetre algun renec que ens fa discursivament reaccionar. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer tenir-te aquí i ja saps que tens tot el nostre afecte i la nostra admiració. Igualment. Una abraçada a tots. Una abraçada a tots. Cuideu-vos.